l'alcalde de Barcelona vol escoltar què penseu, què voleu per la ciutat, quines coses penseu que s'han de fer i es poden fer amb una cosa molt actual. Tots teniu, segurament, treballeu amb telèfons mòbils, treballeu amb ordinadors. Tenim una ciutat que és una ciutat digital, cada cop està tot més connectat, i ens interessa molt, l'alcalde vol saber vosaltres què en penseu d'això. Primer, donar-vos les gràcies per venir aquí al districte més tecnològic de la ciutat, el 22 arroba, que sigueu benvinguts. L'Institut Municipal d'Informàtica el que fa és patrocinar, no? Acompanyar en aquesta aventura, perquè tot l'Ajuntament creient que vosaltres no sou el futur, sinó que sou el present. I l'Audiència Pública de Nois i Noies és exactament això, la reunió d'escola, participació i TICs. I ho fem el 22 arroba de manera, evidentment, simbòlica i significativa. Això comença avui. Endavant i bona feina. Gràcies. Comença la visita de l'Audiència.